Aviat farà un any, concretament el pròxim dia 8, de la gran nevada que va col·lapsar Catalunya i que va trinxar literalment la xarxa elèctrica gironina, deixant més de 450.000 clients sense corrent elèctric. Doncs bé, 12 mesos després, Endesa assegura que la xarxa malmesa tindria avui menys avaries si es repetís el temporal de neu. Tal com està la xarxa està perfectament reposada. Estem parlant d'una situació meteorològica excepcional, doncs evidentment no podrem evitar que també hi hagin incidències, doncs el que segurament estem molt més preparats és per reposar degudament i amb molta premura la incidència que pugui succeir. I és que per minimitzar les afectacions d'un temporal com el d'ara fa un any, Endesa ha hagut de renovar 200 quilòmetres de cables, reposar centenars de torres elèctriques i invertir 60 milions d'euros. Això sí, durant aquest any Endesa ha hagut de treballar tant millorant les infraestructures com els despatxos per donar resposta a les 46.000 reclamacions d'afectats que va rebre. Totes les reclamacions per indemnitzacions que s'han rebut han sigut totes ateses. I salvo un 15% que estan en aquest moment en peritació, la resta, a més, totalment concluïdes. El que sí que està pendent encara és l'expedient que va obrir la Generalitat a la companyia per la comunicació que va donar Endesa als seus abonats durant la gran apagada i que podria suposar una multa de fins a 6 milions d'euros.